Benvolgudes amigues i amics. Benvinguts al Fòrum Social Català, que sens dubte és el Fòrum Social Mundial. Com sabeu vosaltres, el Fòrum Social Mundial, suposo que tots en teniu notícia, per algú se li pot haver esclatat, és una iniciativa sorgida l'any 2001 per donar una resposta forta en aquell sistema neoliberal econòmic que va destrossar moltes economies i sobretot moltes vides humanes durant la dècada dels 90. I ara tenim l'alegria de trobar-nos aquí, en un lloc, per altra banda, ben adequat. La universitat ha d'estar al servei de la societat i en aquest cas ho ha demostrat palesament, que la universitat ofereix el seu recinte perquè ens trobem tots nosaltres. Per un costat, una eina d'aprenentatge i de mobilització. Tots venim a aprendre i també tots venim, com farem el diumenge, a mobilitzar-nos. En segon lloc, vol ser un lloc, un espai en el que hi pugui haver-hi una capacitat d'elaboració de discurs per lluitar contra allò, davant del qual sempre el Fòrum Social s'ha manifestat, que és el que s'anomena el pensament únic. I finalment, també, i per què no, el que volem és crear, i penso que s'ha vingut creant durant aquests 8 anys, una nova forma de fer política. Valia la pena que s'assumís aquest fòrum a Barcelona. Barcelona i Catalunya i els països catalans en general han tingut sempre una presència notable en els fòrums mundials. S'hi ha assistit. Hi ha hagut al llarg de tot el territori dels països catalans molt sovintejat fòrums localitzats. Fòrums que s'han vingut celebrant el dia 26 de gener, és a dir, demà, seria el dia d'acció global. Demà, com sabeu, arreu del món hi haurà participacions actives amb activitats similars a les nostres. Ja s'han començat, no és només avui, tota aquesta setmana, tots aquests dies, hi ha hagut accions que molta gent ha contestat. De qualitat, laica i coeducativa per a tothom. Per això ens oposem a la LOE, ens oposem a Bolonya i ens oposem a la futura llei d'educació de Catalunya que pretén privatitzar l'ensenyament públic. 11.653 denúncies per violència masclista el 2006. 11 dones assassinades el 2007 a Catalunya. Exigim el dret al propi cos. 30 anys després continuem demanant un avortament lliure i gratuït. El 65% de treballadors i treballadores no arribem a ser mileuristes i el 88% dels nous contractes són precaris. A gran part dels joves ja ens agradaria arribar a ser mileuristes. La precarietat forma part de les nostres vides i a sobre ens reprimeixen quan exigim els nostres drets. Enverinen l'aigua, l'aire, especulen amb la terra, camps de golf, parcs de tenis, centrals nuclears, transgènics. No volem ser el balneari d'Europa. El nostre futur no està en venda. La colonització sionista ha comportat 60 anys de neteja ètnica i vulneració dels drets més elementals pels palestins. Exigim als nostres polítics l'aïllament de l'estat d'Israel, igual que es va aïllar el règim de racista de Sudàfrica. Libertad per Gaza, libertad per Palestina. En Cataluña se delocalizan empresas con la complicidad de la Generalitat, simplemente con el fin de incrementar los beneficios, aumentar la precariedad y la explotación de los trabajadores. Més de $1.100.000 milions en despesa militar a l'any 2006. Només caldria un 4% per erradicar la fam del món. 654.965 morts a l'Iraq. Prou guerres imperialistes. Més de 4 bilions de beneficis dels grups bancaris espanyols al primer trimestre del 2007. La major part de la societat està hipotecada. 300.000 pisos buits. El 56% de la renda familiar destinada a l'habitatge. Habitatge digne ja! Avui estem aquí també per lluitar contra l'espoli que representa als països empobrits del sud del món, l'existència de les transnacionals dels països ricos del nord i contra el neocolonialisme. Salut al Fòrum Social Català.
això es pot canviar. Nosaltres sabem com. Ja no hi ha excuses. Fem-ho. Que no especulin més amb les nostres vides. Rebel·la't. Un altre món ja és possible. Comença el Fòrum Social Català.